El Biopol organitza la tercera jornada Bioàgora. Inversors, investigadors, empreses i institucions comparteixen un mateix espai per detectar les oportunitats de negoci en l'àmbit de la biomedicina. Les taules rodones d'avui donaran pas demà als contactes entre les persones amb idees i les que poden posar-hi els diners. El Biopol organitza la tercera jornada Bioàgora que ha començat aquesta tarda a l'hotel Hesperia Tower. Inversors, investigadors, empreses i institucions compartiran un mateix espai per detectar les oportunitats de negoci en l'àmbit de la biomedicina. Les taules rodones d'avui donaran pas demà als contactes entre les persones amb idees i les que poden posar-hi els diners. Professionals del sector mèdic... Jo crec que una de les coses és mantenir aquesta distància entre la notícia i la realitat científica, i és, per tercera vegada, el Bioàgora el que pretén és únic i exclusivament generar un espai de confiança entre l'empresa, l'investigador, l'inversor, que moltes vegades sembla que és molt senzill, però que necessiten d'espais com aquests i de trobades com aquesta. La missió de l'estratègia d'investigació del Departament de Salut és contribuir a acortar la distància entre els resultats de la investigació i la seva aplicació a la pràctica clínica i de salut pública. A més, la trobada també ha de servir perquè els investigadors presentin els seus projectes als inversors que s'hi puguin sentir interessats i per explicar l'evolució d'altres projectes ja en funcionament. Aquest coneixement que generen tant a l'Hospital de Bellvitge com a Idivell, com a l'ICO, com al Consorci Sanitari Integral, i moltes dels professionals que estan treballant cada dia, poder-lo traslladar això a l'empresa com a innovació i poder vendre i generar, per tant, una economia d'alt nivell. Entendemos que lo que se trata es sumar y hacer de todos esos ingredientes, a ver si me permitís un poco, ¿no?, en broma, hacer un buen caldo, ¿no?, que todos esos ingredientes se traben, sumen. Yo creo que es bueno que se haya generado esa inquietud entre los científicos de patentar las cosas, no tanto porque el científico vaya a ser el que haga la transferencia, quizás no sea el científico el que hace la transferencia, pero sí al proteger las ideas y proteger el conocimiento, que es algo que en España hemos estado despreciando históricamente. En Estados Unidos o en Canadá protegen todo, ¿no? Aquí no protegemos nada, ¿no? Les jornades s'allargaran fins dijous a la tarda amb taules rodones, tallers i ponències al voltant de la biomedicina i la seva necessària connexió amb el món empresarial.